Els propers 7 dies les nostres muntanyes estaran obertes al món. El dia previ a l'inici dels campionats, l'activitat s'ha multiplicat a Canillo, on ja podien veure passejar pels carrers a les icones mundials de l'esquí de travessa. Homes com Kilian Jornet aposten per la cursa individual i la de parelles. Crec que és una prova molt espectacular perquè des d'un punt, des de baix o des del cim del Montmelús pots veure tot el recorregut i realment és una prova força tècnica però molt accessible. I després, a veure, la prova d'equips és l'excel·lència d'esquí de muntanya, no? A més, si es pot fer el recorregut original amb el Font Blanca serà espectacular. Mireia Miró serà una de les principals rivals de les corredores andorranes. Per la catalana serà com córrer a casa. No és casa nostra, però és com si ho fos. La gent que vindrà a veure'ns serà la mateixa que si fossin a Font-romeu i esperem que hi hagi molt bon ambient i realment ens sentim, jo personalment em sento molt ben acollida aquí. El fet de córrer a casa, al costat de casa, doncs fa que la motivació sigui màxima, ens coneixem els recorreguts, però després s'haurà de sortir suar i a veure qui està més fort. Aquesta tarda ha tingut lloc al Palau de Gel de Canillo el primer briefing de Canillo 2010. Les últimes pluges no seran impediment per una organització mereixedora de la medalla d'or. Ha endurit una miqueta la neu perquè va ploure fins a 2.500 metres i vent, però en principi ja hi havia bastanta neu i les previsions són bones, no? Que els recorreguts de moment encara es poden fer els recorreguts originals que havíem pensat. Avui comença realment els campionats, ja amb el primer briefing i tots molt motivats. Tots estan a punt. El tret de sortida demà al matí al Darter amb la Vertical Race.